Cimer Valenciana. Hola a totes i a tots, com esteu? Avui vos porto un unboxing. Sí, un desempaquetament. Bueno, deixeu-me les vostres propostes de nom perquè encara no hem arribat a una paraula concreta. Però bé, és que he de contar-vos una cosa. I fa unes setmanes vam participar des de casa a un concurs de milcomics.com. Així ho teniu. I bé, ens ha tocat i això havia de ser públic per a compartir-lo amb totes i tots vosaltres perquè estic super emocionada. I és que ara aneu a veure per què estic super emocionada. Si heu estat atentes i atents a les meves xarxes socials, potser a lo millor ja sabeu alguna coseta. O als meus directes també, perquè va ser in situ en un directe on ens ho van anunciar. Així que espereu un momentet que anem a ello. Hola! Què tal? Què vos ha paregut? Ostres, estic super hypejada. Està super xulo. Moltíssimes gràcies de veritat pel sorteig i per l'oportunitat. Aquí teniu milcomics.com. Hem contactat amb ells per a veure si podíem fer un unboxing del sorteig i ens han dit que clar que sí, així que moltíssimes gràcies, sobretot pels detallets, Com jo no soc tot seta ni res, pues no me faltaven la quasi tots. Però bueno, bé, vaig a contar-vos així per damunt, és que el tacte, vamos, està super ben fet. Jo ho sento molt, però a mi aquestes coses m'enxissen que estiguen tan detallades, vale? Dins els peluts. Evidentment no vaig a obrir-lo ni vaig a treure-lo de la caixeta perquè tot ho tinc així, per preservar-ho bé. De fet, tinc un Murloc del World of Warcraft que té 10 anys i encara està a la seva caixa. I bé, tenim a la raneta, que si heu vist la sèrie de Mandalorian sabreu a què es refereix a la raneta, i ahí dins està el Kong o la tasseta, estava buscant un nom adient, que és la que surt on veu el nostre The Child, el xiquet. El xiquet en valencià. Mireu, ja hem valencianitzat el nom del xiquet, del niño. O com carinyosament li diem Baby Yoda. Dins n'hi ha uns papers que imagine que seran sobre la bateria i com funciona, i el cos és de peluig, que no sé si ho he dit ja, i està super... Els braços també són durets i es poden moure, vale? Veieu? Bé, darrere mos explica que té 10 sons diferents, vale? 10 sons diferents i després pues, el Bolt i Frog, que és el que us he comentat abans, vale? Bueno, mos explica aquí una miqueta de la seva història i, bueno, podeu veure que és una passada. I la seva roba, també, vale? Si vos fixem en els detallets, també està super ben fet, vale? Està super ben fet. I ara anem a escoltar alguns dels sorolls. A veure si ho faig bé. Un momentet, vaig a girar-me. Bueno, i mireu les seues manetes, per favor. És que me muero! Que bonico! Pues bé, bueno, no res, és que què he de dir més? Ja sabeu que sóc molt fan de The Mandalorian i de tot el món i l'univers Star Wars, evidentment, i que estic supercontenta de que haguéssim tingut esta sort d'haver aconseguit el nostre xiquet. Així que ens veiem molt prompte i baix a la descripció vos posaré tot el que cal per a saber d'on ha sortit esta meravella. Un beset!